Aquí parlem de la previsió de tresoreria, dels ratis, informes financers. Qualsevol financer necessita aquesta informació per ajudar el gerent o ell mateix a prendre decisions. Quan s'han de fer inversions, si es poden fer o no es poden fer, tot això amb un bon control de la tresoreria de l'empresa farà que puguem decidir i puguem fer aquestes inversions, cosa que no seria possible si no ho tenim en compte la tresoreria. Aquest estrès de caixa que en diem, que és quan un va al financer i diu: escolta, hauríem de canviar una furgoneta, hauríem de comprar aquesta màquina, hauríem de muntar una pàgina web, tot això val diners, hauríem de canviar l'ERP, el que sigui. Aquestes inversions s'han de poder fer. Per poder-les fer és important tenir aquest control de tresoreria i per això és a la rereguàrdia de l'empresa. Aquesta tresoreria fa que tota l'empresa vagi més bé si està ben controlat. Aquí us destaco uns punts com el control i seguiment de cobros impagats, saber què ens deuen, saber què devem, controlar els riscos de client, intentar donar un risc màxim de client en el seu nivell de deute per controlar-lo a temps real amb una bona eina, controlar i seguir i fer un seguiment dels pagaments. Lògicament també hem de pagar i per tant hem de controlar i hem de vigilar i comprar aquells proveïdors que ens poden girar més tard i que ens donen certes garanties a l'hora de pagar tot això. Fer previsions de tresoreria, a dia d'avui, a 30 dies, 60, 90, 120, tenir un mapa on puguem veure tots els ingressos, cobros i pagaments, com entraran a la companyia. Si portem una bona cartera de gestió de cobros i de pagaments, podem fer un anàlisi de quantes coses he de cobrar d'aquí 30 dies i quantes he de pagar. El mateix de 60, 90, 120 i més de 120, i d'aquesta manera saber si tenim algun punt crític i un punt d'estrès on hem de fer certa incidència per poder arribar. I aquí decidir si hem d'emplear una pòlissa, si la podem disminuir, etc. Això es decidirà a través d'aquesta informació. També tenir en compte que actualment hi ha noves fonts de finançament. No hi ha els típics bancs, sinó que ha sortit tota una sèrie, el que en diuen el fintech, que són companyies financeres que van a través d'internet, fan crèdits molt ràpids, el preu és el que és, però sí que és cert que són noves empreses que posen en contacte el que són els que deixen diners amb la gent que necessita diners. I tot això es fa a través d'internet i són noves operacions que es poden fer, que en diuen fintech. Hi ha moltes noves companyies que es poden trobar ben bé per internet. Aquí, per exemple, us poso un cas d'una cartera d'efectes de rebuts pendents, on es veu un client, els rebuts que té pendents, sabem el venciment, ho podem controlar, tenim tota la informació del client, quines condicions de pagament té, i aquí baix a mà dreta, l'últim quadre, veieu tot el que són les comandes pendents d'entregar i de cobrar, pendents de facturar per tant, rebrans pendents de facturar, factures pendents de cobrar, remeses que estan girades i el risc que m'ha assignat aquest client i el nivell de risc que té consumit comparat amb el que li hem assignat. D'aquesta manera podem controlar molt bé la tresoreria. Per altra banda, en aquest exemple aquí esteu veient la cartera de pagaments, on es veu també tot el que deveu amb un client, hi ha un exemple d'ordre de pagament, tot això està controlat per un bon ERP i com aquesta transmissió d'arxius amb els bancs o amb aquestes companyies fintechs no portem rebuts físics, sinó que ho fem a través de normes en fitxers electrònics i com tot això es valida i un cop s'ha ingressat al banc aquests diners es gestionen. Tot això potser ja ho coneixeu. Aquí hi ha un exemple de previsió de tresoreria i podeu veure com diverses empreses, diversos bancs, diversos comptes, tant fer una previsió tant de caixa com de comptes bancàries on estem. En el temps on estarem tinguent en compte tot allò que tenim pendent de cobrar i tot allò que tenim pendent de pagar. El programa ja ho agafa tot i ho pot controlar. Això és molt important que ho tinguem mimat, que en diem mimar una mica la tresoreria.